Jo crec que a la Terra l'envolta una volta la qual sosté el Sol, la Lluna i tots els planetes. A més, crec que hi ha dos tipus de masses d'aigua. Les masses superiors que retenen la pluja i les masses inferiors que són sota la Terra que retenen els mars, oceans i rius. Doncs jo no ho crec, perquè la Xina està al centre del món, ja que té més habitants i és més gran. Jo crec que el vostre mapa està malament. Jo crec que el nord està orientat cap a baix. Esteu tots equivocats. Arribes tard. He llegit a Aristòtenes a Marino de Tiro i crec fermament que la Terra és esfèrica. Estàs boig? Que les coses no siguin com tu creus no significa que siguin errònies. Cristóbal Colom va demanar als Reis Catòlics que financessin l'expedició i va tardar 7 anys en acceptar. D'acord, accepto. Serà el virrei de les terres que trobi i a més rebràs el títol d'almirant a la mar oceànica. Moltes gràcies, Isabel. He estat esperant 7 anys, però mai he estat. A més, rebràs el 10% de totes les ganàncies. Et proporcionaré 2 caraveles i una nau. Moltes gràcies. Mai et defraudaré. Cristòfor Colom va sortir de Palos a la frontera el 3 d'agost de 1492 i va anar cap a Canària, a l'isla de Canària. A veure, vaig a mesurar quina altitud estem. Molt bé. Nois, hem arribat a les Índies. Qui sou vosaltres? És el déu que la profecia deia. Però què feu? Aquesta illa s'anomenarà l'Hispaniola. Cristóbal Colom va arribar el 12 d'octubre de 1492. Però què feu? Aquestes fruites són meves. La vostra religió està prohibida. Deixa't en pau. És que el mateix. Elles tenen el mateix drets que nosaltres. Quan Fray Bartolomé de les Casas va arribar a Castella, el van acusar de traïdor. Ets un traïdor i una vergonya per a Castella. He fet el que creia, ells tenen el mateix dret que nosaltres. Tenim que tractar-los bé. Potser tens raó. Redactaré unes lleis en les quals es prohibeixi l'esclavitud i se'l denomini com a súbdites directes. S'anomenaran lleis d'indies.
I així van ser les lleis de Vinyes que van prohibir l'esclavitud. Fins.